Soc Míriam García, tinc 31 anys i Gorka farà 5 anys ara al juliol. Nosaltres com a pares primerissos no notàvem res. Llavors que va començar a parlar, dia paraules, però és que va arribar un moment que no juntava les paraules. Tenia un retras de llenguatge i això bombé de la guarderia. Llavors ens van derivar al CDIAP, on vam anar unes sessions a la logopeda i després vam veure pues, que hi havia alguna més. Li vam fer un test de A2, que és per veure l'autisme, i ens pues, va donar que sí, que era autista. Vaig passar un mes plorant i després va ser un, vale, informem-nos, sobretot també el que deia abans, rodejar-nos d'altres famílies, perquè és que ells passen el mateix que tu i a vegades hi ha coses que penses que només te passen a tu, però quan parles amb nosaltres et diuen, ostres, també me passa això, o inclús que tinguen més grans, fills més grans, perquè és com un relleu, vull dir, ells van abans que tu i te diuen, pues mira, això te pot ajudar, això no sé què. Llavors és poquet a poquet, paciència i pues, que és un, tipus, un altre tipus de viure la maternitat, vull dir, valores tot molt més. La CIDAP és el Centre de Desenvolupament Infantil Precoç. Llavors pues, hi ha logopeda, fisio, psicòlogues i pues, fan teràpies setmanals, grupals. El que ens passa a totes és com ens diuen, tu un fill és autista, molt bé, i ara què fem? No? Llavors, bueno, el primer que hi ha moltes famílies que passen una etapa de dol, perquè diguéssim, és com si el fill que tu esperaves l'haguessis perdut. Jo esperava que mon fill jugués a futbol, tingués una colla d'amics, i sí que és veritat que després començo a donar compte que, bueno, potser no jugarà a futbol, però jugarà un esport més individual. Potser no tindrà molts amics, però tindrà els amics més propers. Llavors sí que et sento una miqueta pues, desemparat, perquè després has de mirar el tema papers, tema ajudes, i et quedaves una miqueta perdut. Però llavors una miqueta d'informació, també va molt bé rodejar-se d'altres mares, d'altres famílies, i pues, així poquet a poquet pues, ho vas portant. Gorka va a la psicòloga i també fem logopeda cada 6 mesos o així, perquè ell va parlant però no acaba de parlar del tot. Llavors també fa habilitats socials, que és més que res per a les relacions i això, que ens costen un poquet. A Gorka més que res el que ens costa són les conductes repetitives. És a dir, ell sempre se sent segur fent les mateixes rutines. Llavors, quan alguna cosa ens desquadra és quan ell se sent insegur i ja plora, se queixa, se tira en terra. Llavors, el que fem és sempre intentar anticipar tot el que fem. Ja de bon matí, en els pictogrames, que és un apoyo visual, perquè a vegades ell ho entén molt millor bé nu que no parlant-ho. Igual que nosaltres, que pues, si t'ensenyen una cosa ho entenem molt millor. Llavors, de bon matí, estructurem el que és tot el dia perquè ell sàpiga tot el que haurà de fer. L'autisme és una condició que ve per un neurodesenvolupament atípic, que no és el normal, diguéssim. Llavors, cal deixar clar que no és una malaltia perquè no té cura. És una condició que dura tota la vida. Llavors, dins d'aquesta condició, se poden veure afectades tres àrees, que és la comunicació, la interacció social i les conductes repetitives i interessos restringits. Llavors, pues cal dir que dins del trastorn d'espectre autista hi ha persones que són molt diferents i pot afectar de moltes maneres. Jo pensava que l'autisme era o el good doctor, que és molt listo, o l'autisme més sever, que és el que no parla i té conductes així. I llavors pues cal saber que entremig hi ha molt més tipus. Nosaltres el que tenim més són les conductes repetitives i interessos restringits també. Vull dir, a ell li agraden molt els animals i els dinosaurios. I a vegades, si li parles d'algo i a ell no li interessa, te surt el tema dels animals, perquè és un tema que ell se sent segur. La meva maternitat és diferent perquè he après a valorar les coses que valen més. Perquè a mi quan em van dir que era autista, jo sempre pensava, mare, portaré mai una conversació amb ell, vull dir, me parlarà, jugaré amb ell. I me'n recordo que el primer dia que anava pel cotxe li vaig preguntar què havia fet al col·le i me va contestar i jo plorava d'alegria. Vull dir que trobo que potser altres famílies això no valorarien i les coses així tan insignificants ho valores lo doble. Que molta gent no sap el que és autista, jo li he d'explicar el que és. I pues, molta gent tampoc entén que jo li hagi d'anticipar que hagi d'anar allí. O que abans de pujar al col·le jo li he de donar un besito sí o sí, perquè si no donar el besito se tira en terra a plorar. Llavors sí que això hi ha gent que no ho entén, que em diuen ai, és que és un viciat, però no és un viciat, és perquè ell està acostumat a anar a això i si no fem això no se sent segur. Gorka encara que faci parvulari igualment hi treu els pictogrames a la classe, perquè ell que passa que si estan fent alguna cosa se dispersa, no sap el que ha de fer ara i el que ha de fer després. Llavors d'aquesta manera ell té una estructuració de la classe i llavors sí que necessita una ajuda, i encara que parli i que tot, necessita una ajuda a classe. Hi ha ajudes però sempre se queden curtes, sí. Sí, perquè nosaltres voldríem fer moltes coses més de les que tenim, però no sé, se queda curt totes les ajudes que et puguin donar. Vull dir, des de quinoteràpia, musicoteràpia, si això ho has de pagar tu, és que és com tindre una hipoteca més. Llavors jo trobo que sí, alguna més faltaria. El dia 2 d'abril és el Dia Mundial de la Conscienciació de l'Autisme i trobo que és superimportant visibilitzar perquè a vegades hi ha comportaments d'ells que ens toca explicar quan no hauria de ser així. Vull dir, ell és així
i el seu comportament és així. El que passa és que nosaltres doncs, ens hem de justificar. Llavors, per l'altra part, també trobo que s'hauria de conèixer més perquè, diguéssim, jo preparo Gorka per al món en els pictogrames, però crec que algú també hauria d'haver perquè s'adaptés en ell. Vull dir, espais públics, passos de zebra, que estigués tot una miqueta més adaptats a ells.